Molt bon vespre. A hores d'ara hi ha una bossa d'aire fred que ja ha arribat cap al sud de la península i està deixant ja precipitacions significatives en aquest indret. Aquesta bossa, durant aquestes pròximes hores, ha de continuar el seu trajecte, arribant a la Mediterrània aquesta pròxima matinada. I a les illes arribarà de manera tímida. Se situarà més cap al sud, enfront de les costes d'Alacant, sud de les Pitiuses. De totes maneres, però, esperant que poc o molt arribi a ploure, en general, a totes les illes, però vaja, ara ho anirem matitzant. De moment, començam, i ho fem, com sempre, amb fotografies que mostren aquest dia, que ho podríem qualificar de bastant sa, un dia amb humitats baixes, fixeu-vos, veieu aquests cels blaus i aquests cels elèctrics, a veure si podem tornar, aquí tenim aquestes imatges. Des del torrent de Navarges, que ha passat en Serra, podíem veure aquest nigulet. Fixeu-vos també des de Sant Mesquí de Felanitx, aquest nigul, aquest cúmul que creixien durant les hores centrals del dia. De totes maneres, el vent de llebeig ha impedit que aquestes ennigulades poguessin anar més i, per tant, no han xerrat de precipitacions durant les hores centrals d'aquesta jornada. I com acabava aquest dilluns, fixeu-vos, amb aquests núvols mitjans, núvols alts que ja anaven avançant i deixaven aquestes postes de sol avui bastant acolorides arreu del territori, núvols que han d'anar més, i ara mateix ja tapen sobretot punts del sud de les illes. Comprovem la situació pel que fa a les imatges del satèl·lit Meteosat. Aquestes ennigulades que teníem, sobretot a primeres hores, fixeu-vos, després el cel ha quedat en general destapat, però, el que comentàvem, aquesta bosseta d'aire fred arribant ja a la península, precipitacions significatives també a punts de Portugal, i aquestes pròximes hores ha de continuar avançant. És un front que arriba de la península, per tant, sol arribar desgastat, però sí que hi ha models que ens fan pensar que quan arribi a la Mediterrània, temperatura encara de l'aigua del mar bastant calenta, se pugui reactivar i, per tant, tenir precipitacions de manera puntual que podrien ser significatives. Veiem, però, quina és la temperatura màxima que hem tingut avui. Ha baixat, sobretot si la comparem amb la setmana passada. I fixeu-vos, aquesta màxima Porto Colom de 26 graus, ja no xerram de 30 ni 31 que vam arribar a tenir. 25 també a Llubí. I fixeu-vos, en esquerda hi havia 24 a Sant Miquel, 23 a Vila, i aquí a la Serra i a Galilea aquesta màxima de 20 graus, típica d'un mes d'octubre. Anem a veure quin és el mapa isobàric previst per demà. Aquesta línia d'inestabilitat situada entre el sud-est de la península i Eivissa, Formentera i Mallorca. Per altra banda, aquesta altra línia frontal ja mos haurà passat. I aquest aire fred que se situa, com dèiem, bastant cap al sud. Un aire fred que, fixeu-vos, ja ha deixat aquesta primera nevada cap a punts del sud de la península, concretament cap a Serra Nevada, Sierra Nevada. Anem a veure aquestes imatges que mostren, ja ho dèiem, una nevada tímida, anecdòtica, podríem dir, però vaja, és un indici que la tardor és aquí i que poquet a poquet aquest aire fred s'ha d'anar acostant cap a les illes. De totes maneres, no arribarà de ple. Ara mateix en aquest indret tenien temperatures de 8-9 graus, per tant, un ambient pràcticament d'hivern en aquest indret. Ja ho dèiem, aquí no se notarà tant aquesta davallada de temperatura. Anem a veure aquesta previsió. Demà de matí, matinada, demà de matí fins a migdia, aquest núvol serà més espessos cap a Eivissa, Formentera, sud i ponent de Mallorca, i a partir de mitjan de matí començarien a arribar aquests primers ruixats, pluges febles cap a punts d'Eivissa, Formentera. A migdia també començaran a arribar cap al sud i ponent de Mallorca. No ho faran cap a Menorca, nord i est de Mallorca, fins i tot amb bastantes ullades de sol, temperatures que no canvien demà de matí, amb aquests vents que bufaran de llebeig. A partir de migdia i cap vespre, esperant que aquesta possibilitat de pluges arribi a qualsevol banda de l'arxipèlag, el màxim, pensant que s'adonarà damunt demà, però sí que de manera puntual hi pot haver qualque ruixat intens, preferentment sud i est de Mallorca, també punts de Menorca, fins i tot podrien anar acompanyat de tempesta, i aquestes pluges anirien deixant ja Eivissa i Formentera fins a mitjan cap vespre amb possibilitat de qualque ruixat, i temperatures demà que davallen aquestes màximes seran més fresques i els vents continuaran bufant de llebeig a partir del vespre, però aniran girant a mestral. Situació marítima per demà, marcada encara per aquests vents que poden arribar a força 4, per tant, en qualque redal, sobretot en el sud, de forta maromba, aquestes zones que podrien arribar
en el metre i mig d'altura. La resta també situació moguda, de totes maneres, no esperant tant d'onatge. Anem a veure aquest avanç de previsió, que mos indica que torna la tranquil·litat. Dimecres encara restes de núvols, sobretot a Menorca. Dematí també punts de Mallorca. Però, en general, tindrem bastant de sol a Eivissa, Formentera i a partir de migdia també a Mallorca. Temperatures que pugen dimecres continuaran pujant en vista a dijous, amb molt de sol dijous i pot haver qualque nuvolat cap al nord, però poqueta cosa. I per divendres, anticicló, que se situarà just damunt que nostre, això ens garantitzarà un final de setmana marcat pràcticament per un nou estivet durant aquest mes d'octubre. Per tant, demà, possibilitat de pluges, de ruixats, que de manera puntual podrien ser significatius, però a partir de dimecres torna l'estivet. Aquí ho deixem, que vagi bé.